¡Viva España! ¡Alza los brazos, hijos del pueblo español, que vuelve a resurgir! Señores y señores, hi ha que ser gilipolla. Anem a veure, benvinguts, benvinguts a un altre vídeo d'estos que fem per a la veu. Estem, avui ens heu trobat així, en la zona de càrrega i descàrrega de la companyia Pa de Plom. Estem preparant els trastos, si ho veieu, per a les pròximes actuacions. I no volíem deixar passar algun comentari sobre este tema. Els fatxes amb màscares d'Scream, de la pel·lícula Scream, es van plantar en la casa de Mònica Oltra, con nocturnitat i alevosia, allí, a cantar l'himne d'Espanya. Anem a veure. Volem dir que estem completament d'acord amb les declaracions que vam escoltar l'altre dia de Mònica Oltra, en els que aclarava que això no és un escratxe, perquè tots els mitjans de comunicació, de seguida, escratxe, escratxe a la porta de Mònica Oltra. No, això no és un escratxe, això és una pel·lícula de terror. Un escratxe és el que nosaltres, per exemple, hem vist a voltes allí en la porta de la Ciutat de la Justícia per part dels iaioflautes valencians, un aplaudiment per a ells, els iaioflautes valencians allí amotinant, per exemple, Alfonso Rus, dient-li, lladre, lladre, a la càrcel, Alfonso, a la càrcel. Això és un escratxe. El de Mònica Oltra i Scream és una barbaritat. Bé, a partir d'ahir, senyors i senyors, ja ho sabeu, continua la crispació en el procés, Catalunya! Ara estem en el moment en què el govern ja ha decidit aplicar el 155, és el número de moda, el 155, 155, 155! La gent entrant a la loteria, això és molt bo, en la loteria demanant, dona'm el 155, dona'm el 155, clar, les loteries diuen que ja se mos ha acabat, doncs el que sea, acabado en 5. Això és part ja de l'esperpento nacional, el 155, que tota la gent també estem preguntant-se, anem a veure, i si convoquen eleccions i torna així majoria independentista, què fem? Què apliquen? El 156? 155B? Bé, d'això ja parlarem. Senyors i senyors, ja dins d'aquest ambient de crispació també volíem reflexionar sobre aquesta explosió de tertulianos que estem vivint en la televisió, en la ràdio, i vinga tertulianos, i tot el dia tertulianos cap ací, tertulianos cap allà. Clar, el tertulianos, insistixen tant en algunes frases que de sobte el trobes a jo què sé, a Maruja, la del quiosco, dient-te, senyor Castillo, és que han desafiado el estado de derecho. I dic, Maruja, però vostè això on ho ha escoltat? O una dona per ahir, en el consum, dient-te, és que fuera del marco de la legalidad no hay espacio para el diálogo. Bueno, estan ampliant la cultura de la gent, senyores i senyors, i ja està. El PP ja està comparant Euskadi amb Catalunya, ja estan dient, pues Euskadi tiene un barco muy similar, i tot això continua. I per acabar de cagar-la, senyors i senyors, a banda de lo de Mònica Oltra i els Crim i els d'Espanya 2000, tenim ja l'esperpento este nacional que han agafat els Jordis estos, el Jordi Sánchez i l'altre, i directament a Soto del Real, però rapidet, rapidet, mentre, evidentment, Urdangarín, o Rodrigo Rato, o jo què sé, o qualsevol d'estos, estan per ahí, campando a sus anchas. Senyors, senyors, tenim una explosió de fatxerío. Ara vas pel carrer, totes les cases plenes de banderetes espanyoles, que tu dius, doncs mira, ha cobrat sentit la paraula fatxada. Ara té sentit. I ja està. Nosaltres, ja ho vam dir una volta, així en el Xavi Castillo News, però pensem que en aquests moments Franco té que estar en la seva tomba dient lo dejé todo atado y bien atado. Moltes gràcies.